Hola, soc la Issa, entrenadora del CEM Maresme, i avui t'explicaré un exercici per reforçar molt la part del centre del core que es diu 100, és un exercici de pilates, tombes boca amunt. Pots fer-ho de tres maneres. Una és amb els peus al terra, que és una miqueta més fàcil, amb els genolls amunt, que ara t'explicaré, o amb les cames estirades. Una seria aquesta, l'altra genolls amunt, l'altra peus estirades a la diagonal amb els talons junts i puntes dels peus oberts. Has de ficar el melic molt endintre, reforçar el gluti, eleves el coll i comences a moure els braços. Has d'agafar aire en 5 vegades i treure l'aire en 5, sempre amb el melic cap endintre. Així comptes 100 vegades i quan acabis tindràs el teu centre ben fort. Bé, espero que us hagi agradat. Si necessiteu alguna cosa, soc la Issa, estic aquí al CEM Maresme per el que necessiteu. Gràcies.